Barça és una escola de futbol, però jo sempre dic el mateix, no és una escola de futbol, sinó és una escola de vida també, no? No només t'ensenyen a jugar a futbol. A part dels conceptes futbolístics, t'ensenyen a ser persona, a respectar tothom, a ser altruista. El futbol en si ja és un esport col·lectiu i ja indica una mica que has de pensar en el company, en l'altre. Doncs aquesta empatia que has de tenir a l'hora de jugar també te l'ensenyen a l'hora d'anar per la vida, doncs, respectar el mateix company, l'entrenador, els àrbits, a tot el que envolta doncs, el món del futbol o de l'esport en general. No? Aquests valors de la humilitat, del treball, del sacrifici, de l'esforç, que fa al final doncs, que l'objectiu sigui guanyar. No? Però no només guanyar, no a qualsevol preu, sinó que guanyar d'una manera que tothom ens està mirant. Som el Barça i som una referència, no? A nivell d'esport. Per tant, crec que el més important és anar amb humilitat per la vida. No? Jo crec que aquests valors es fomenten molt bé aquí, a aquesta escola de vida, que és el Barça. Really? A part d'un sentiment i una passió, perquè el futbol, jo crec que és l'esport a nivell mundial, un 80-90% segueix el futbol a nivell mundial. No? Pràcticament a tots els països és el primer esport que segueix. Però aquí de manera especial, perquè el Barça jo crec que és com una religió de Catalunya, d'alguna manera. Per dir-ho així, potser és molt fort dir-ho d'aquesta manera, però perquè ho entenguin és com una mena de religió que tothom o la majoria de gent de Catalunya és del Barça. I va de pares a fills, és un tema sentimental, un tema passional. Més enllà de que t'agradi l'esport o t'agrada el futbol, és un tema sentimental arraigat a Catalunya. No? També som víctimes una mica de la història d'Espanya i Catalunya, i llavors fa que encara tota aquesta història d'Espanya i l'època franquista i tot això, el Barça sigui més arraigat a les persones aquí a Catalunya. No? És com una via d'escape en aquell moment del franquisme i etcètera, etcètera, doncs era com una via d'escape, no? I ara encara la gent se sent més orgullosa del Barça, no? Perquè representa Catalunya. Really? Tot això, perquè a part d'un sentiment i una passió, representa a un país, una nació, que som Catalunya, i en aquest cas és això, és a part d'aquest sentiment i passió i que tothom o la majoria de ciutadans aquí a Catalunya i a Espanya a nivell mundial els agrada el futbol, és un sentiment passional que es té, que t'agrada, i és tot el global aquest el que fa que la gent estigui molt, molt sentimental envers el Barça. Really? No, és una passada, perquè clar, els que som d'aquí no som de cap equip més que no el d'aquí. Jo sóc del Barça i no miro a un equip d'Argentina o de Nova Caledònia o d'Austràlia. Jo sóc del Barça i m'interessa el Barça, no m'interessa cap equip més. Evidentment m'interessa el futbol i el que passa, però no, jo no sóc fanàtic d'un altre equip d'un altre país. No? Llavors em sorprèn, em sobta que anem a Japó, anem a Àfrica, anem a Estats Units i fins i tot, i la gent és del Barça i va amb la samarreta del Barça pel carrer. No? Jo crec que és algú, no sé, que sorprèn al màxim. Jo no em paro a pensar, no em ficaria mai una samarreta d'un equip d'un altre país, perquè jo estic molt arraigat aquí a Catalunya i sóc molt del Barça. No? Em sobta, però també d'alguna manera veus que els últims 5-6 anys s'ha fomentat molt el tema de que hem guanyat tot, la gent s'hi fixa més de lo normal i som referència a nivell mundial amb el tema del futbol. No? Per tant, encara la gent s'hi fixa una mica més, si cap, amb el tema del fet de guanyar tot. S'ha guanyat tot, la gent és més curiosa. Ah, tu, si li donen el millor restaurant del món amb un danès, doncs, ostres, tens curiositat de saber o vols anar a aquest restaurant per aviam què és. No? O sigui, la gent encara es pregunta més coses del Barça i li sobta molt més el fet de guanyar. Really? Bueno, d'alguna manera la gent se sent molt arraigada a Catalunya pel tema històric, també, no? El que dèiem del règim franquista, i la gent es va sentir com... Hi ha molta gent que s'ha sentit perjudicada en aquest sentit, no? Els catalans. Llavors, d'alguna manera, veuen aquestes injustícies en molts aspectes de la vida i creuen o veuen que la millor opció per ells seria la independència, no? O sigui, ser un país independent d'Espanya. Doncs és el que està passant. El que demana molta gent a ciutadans de Catalunya és el dret a vot, que es voti a l'octubre, o sigui, a l'octubre crec que és, per aquest referèndum de la independència. I estan demanant moltíssima gent, per això veus aquestes estelades doncs, a molts balcons, perquè la gent, almenys li interessa que hi hagi una votació per veure si la gent vol la independència. És complicat perquè clar, nosaltres
ens devem a un esport. Jo tinc el futbol com una religió, vull dir, no entenc de res més. No m'agrada la política, m'agrada l'esport, m'agrada el futbol, i jo tinc el futbol com una religió per mi, no? I el fet d'anar a la selecció espanyola per mi és un tema màxim. Vull dir, em permet anar a jugar a una Eurocopa, em permet anar a jugar a un Mundial. A nivell professional per mi és un escaparat, és un màxim, no? Jo quan era petit somiava anar a la selecció espanyola. I és així, perquè m'agrada molt més el futbol abans que la política, no? Llavors jo sóc futbolero i la meva religió és el futbol. Per això doncs, és com contradient, no?, el que està passant per nosaltres, el fet de que representem també a Espanya en un Mundial o en una Eurocopa, quan aquí s'està demanant la independència, no? Jo crec que és contradient, però bueno, estem enmig de tot això, ens fan opinar, i no som nosaltres els que decidim, sinó jo crec que és més la gent, és un tema democràtic i la gent és el que s'ha de, la gent és la que s'ha de pronunciar. Analitzant que hi ha molt talent en aquesta generació de futbolistes, que hi va haver un entrenador que va revolucionar, si cap, una mica més el futbol, era molt detallista, en Pep Guardiola, i que venim treballant aquest sistema o aquesta filosofia de joc des de fa 20 o 30 anys, des que va venir el Cruyff aquí, no? Llavors, des del Cruyff, que va implantar un sistema de joc, aquest 4-3-3, o abans el 3-4-3, en jugar a l'atac, en ser protagonista, en les possessions llargues, en dominar tot el partit, en tenir la pilota tu, tot això, jo crec que hem tingut els fruits fa 5 o 6 anys, quan va venir el Pep, que ho va revolucionar, que ho va perfeccionar tot, que ens va inclús inculcar una mica més el tema del treball, esforç, sacrifici, el córrer tots, el ser units, i es van juntar tantes coses que per això es van guanyar, no? I no hi ha secrets, al final són molts detalls que sumen, però sobretot la generació de futbolistes que hi ha. Jo crec que hi ha un talent difícil de que es torni a repetir, sobretot la majoria de gent de fet a casa, i 14-15 futbolistes importants tant al Barça com a la selecció espanyola. Clar, és que el problema és que penja tot d'un fil, vull dir, la llei no està tan, saps, allò perfeccionada com per dir, no, aquesta llei és així, nosaltres hem tingut ara al Barça un problema, doncs, que ens han sancionat, no?, d'alguna manera, per temes de nanos extracomunitaris que venen a jugar aquí, no? Jo crec que estan en el seu dret, tothom jo crec que el món és global ara mateix, i evidentment tothom pot anar a jugar a on vulgui, a on li doni la gana. Ara, ha d'anar, doncs, amb un tutor, amb un pare, amb un representant, amb el que sigui, no? Però que no estigui... ha d'anar agafat de la mà, almenys un menor d'edat. Vull dir que la llei penja d'un fil, perquè avui en dia el futbol és un negoci molt gran, mou molts diners, llavors hi ha tant interès a dins del món de futbol, tantes persones que potser no li interessa en aquell moment i et deixa tirat en aquell país, no? Jo crec que hauria d'anar aquella persona tutoritzada o amb el seu pare o amb la seva família, no? Crec que el Barça és un exemple de tot això, i tot i així ens han sancionat, no? Aquí es cuida molt bé els pares, els jugadors, el seu entorn, no sé, d'alguna manera es veuen a... els importa el seu entorn, no només l'importa el jugador, no? Sinó que el que dèiem abans que hem començat l'entrevista, que els valors d'aquella persona, del seu entorn, estan molt a sobre. Jo crec que, evidentment, hi ha clubs que no ho estan tant o no tenen els mitjans, no? És difícil perquè el futbol és un negoci tan gran que la gent el que vol és fer negoci dels futbolistes que veuen quan veuen mercancia d'alguna manera bona d'Àfrica o d'Àsia, etcètera. El millor cable a terra que hi ha, no? Evidentment, sempre hi ha persones que s'abstreuen de tot, però en el meu cas jo no he hagut de canviar ni de ciutat, ni de país, ni... Estic aquí, no? I sé el que passa. Tinc amics que no tenen feina, que s'han quedat a l'atur, que se'ls ha acabat a l'atur, que no troben feines tan desesperats, que no poden pagar el lloguer, que han d'anar a viure un altre cop amb els pares. Vull dir, la situació de crisi no som exempts, vull dir, estem a l'aguait del que passa, no? És difícil. Sobretot aquí a Espanya. Jo crec que vam fer un gran massa entre tots, un gran massa. Crec que la gent va gastar d'alguna manera més del que realment generava, no? Llavors, o el que guanyava. Llavors vam ser d'alguna manera imprudents en aquest cas. Hello?